Tinc un dubte. No sé mai si és l'edat mitja o l'edat mitjana. Ai, la confusió entre mitja i mitjana és molt habitual. Mira, quan vulguem dividir una cosa per la meitat, és a dir, fer-ne dues parts pràcticament iguals, farem servir mitja. Em sembla que ja ho tinc. Per exemple... Tu mateix. Mitja dotzena d'ous, mitja copa de vi, mitja barra de pa, mitja tassa de te... Molt bé. Mitja part d'un partit, mitja jornada de feina, mitja pizza... Bé, bé, crec que ha quedat clar. D'acord, ara mitjana. Molt bé, mitjana. Direm mitjana per referir-nos a un element que és al mig de dos elements més. Per exemple, quan comparem magnituds, mides o edats. Els trens de mitjana distància, una ràdio d'ona mitjana, la classe mitjana... O l'edat mitjana, no? Tu has dit? Molt bé, Marc. Però no et ve aquest interès per l'edat mitjana. És que vull anar a veure aquesta pel·li tan bona. Tinc dues entrades, Clara, però ja veig que tu l'edat mitjana et queda molt lluny. Ei, però al cinema no, maco. Què passa? Que ja tens companyia? Doncs no. No, dona, no. Em faríeu l'honor d'acompanyar-m'hi, vella damisel·la? No dissimulis, si tu ets de l'edat de pedra. L'adjectiu mig, mitja, indica la meitat. L'adjectiu mitjà, mitjana, es refereix a un element que és entre dos elements més,